Una caminada urbana va ser l'acte central de la tarda de dissabte 27 de maig a l'Hospitalet de l'Infant. Es tractava d'una iniciativa que va impulsar la veïna Cruz Lacoma, arquitecta de professió, amb el suport d'empreses, associacions i les regidories de Salut Pública i Medi Ambient de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. L'objectiu de l'activitat és conèixer l'interès que desperten aquest tipus d'iniciatives o projectes relacionats amb el caminar urbà aquí a l'Hospitalet de l'Infant. Si la gent voldria fer altres activitats relacionades amb el caminar, com un taster, no? Es diu això. A més, durant el transcurs de l'activitat, alguns participants van prendre part en una gincama fotogràfica a través d'Instagram. Els guanyadors d'aquest concurs s'han donat a conèixer aquest dilluns a través del Facebook de Camining. Això és una acció que podríem encadenar amb altres accions, amb altres agents, amb l'Ajuntament també, i després fer un projecte una mica més ambiciós. La caminada va presentar un recorregut d'uns 6 quilòmetres que va tenir el punt de sortida a la plaça Catalunya. L'activitat es va allargar fins a les 8 del vespre.